Ja són prop de 3.000 les persones que han passat per les sales de cinema de Maó a mirar la nova pel·lícula de la Guerra de les Galàxies des que es va estrenar el passat dia 19 de desembre. Però a Maó no només va tenir molt bona acollida la versió en castellà. El cinema va decidir projectar-la en versió original el passat 23 de desembre i varen fer ple. Se'n varen exaurir totes les entrades. La sala plena i ni un seient lliure va sorprendre la direcció del cinema, que va decidir tornar-la a projectar. La gerència del Multicinemes ha decidit emetre cada dilluns una estrena en versió original. La propera, Dilluns de Reis, amb Richard Jewell. Tenim bastant plaer a moltes pel·lícules, no és original. Ve moltíssima de gent, tant inglesa com espanyola, com d'aquí, maonesos, venen molt a veure amb la seva original. Yo soy argentino y en mi país de pequeño ya nos acostumbran y en los cines es en versión original. Y aparte que me gusta escuchar la verdadera voz de los protagonistas. M'agrada molt veure les pel·lícules en versió original, m'agrada molt sentir les veus reals del personatge i per practicar l'anglès va sempre superbé. O sigui que totes les que puguin versió original...